el videojoc i el treball que estem fent amb en Gonzo va en aquesta direcció, doncs ha de ser un element de caràcter, és un element de caràcter estratègic amb la nostra estratègia cultural general. Ho és i ho ha de ser per raons objectives. La primera ja s'ha mencionat indirectament abans, perquè és un sector absolutament transversal respecte a tots els altres sectors de la cultura del nostre país. És transversal en primer lloc i en segon lloc perquè a més de ser transversal és universalitzador, és universalista, és a dir, ens permet ser productors de continguts i no només receptors de continguts.